Hola confinats amargats. No res, que avui estava veient un vídeo del senyor dels memes que em pixo, però no literalment, o sigui que em pixo de riure, recollons. Tòtica. El vídeo que vinc a fer avui no es fot gens de gràcia, ja que em cago en tot lo cagable degut la última que ha fet la justícia espanyola. Un moment. Justícia, he dit justícia? Lol, rofl m'ho. Si la justícia espanyola és justa, jo sóc de Vox. Que us heu cregut? No collons, no, que és broma. Era una figura retòrica. Encara que s'ha de reconèixer que hi ha algunes de Vox que estan bastant bones, XD, com l'apoderada que hi havia al nostre col·legi electoral quan jo he sigut apoderat de Junts. Judècies que a més jo la tinc posada al WhatsApp pel seu nom i després poso faatxar, i no que va ella i em posa el seu mòbil com Carles Golpista. I és que a més li vaig suggerir jo. Vinga, sóc un colpista i a més amb orgull. Perquè he vist com estan a Madrid, faré una rima. Diàleg amb l'Estat? El que tinc aquí penjat. Bé, mentre em faig una partideta a la Sató, jugam-nos al teto? Tu t'agatxes i jo te la meto. Corsa amb un Maserati de F1 dels anys 50 és en Word. Us parlaré d'un tema que em toca molt la polla. I és ni més ni menys que de Pablo Hasél. Bé, segur que tots sabeu qui és. A veure, a mi no és un tio que em caigui especialment bé, ja podeu mirar el tipus de persona que és a internet i jutgeu per vosaltres mateixos, ja que a mi em fot una mandra de 3 parells de collons. Doncs bé, tot i que no em caigui de puta mare, l'any condemnat a 0,9 mesos de presó per haver parlat fatal de la família reial, hòstia. No, si és que a més dels 10 països més avançats, rics i democràtics del món, no ho són monarquies, però Espanya va a pitjor, és a dir, que va per avall. Com pot ser que al segle X hi et puguin fotre el tronyó per criticar a la família reial? Merda, si és que a Gran Bretanya són encara més monarquia que nosaltres, però allà et pots cagar en la reina, el duc d'Edimburg, el príncep de Gal·les, i tots els 12, 34, 56, 78, 90 milions de membres de la família reial. Clar, i llavors us preguntareu-hi, per què allà passa menys que aquí? Doncs molt senzill. Allà la família reial procura no donar motius perquè hi hagin aquestes crítiques, mare de Déu. No, si és que quan els avions bombarders nazis estaven bombardejant Mesur de Fort Londres i anaven surcant els cels en plans van anar a viure a un lloc que no estava protegit com el Palau Reial per viure com la gent comuna i passar la mateixa por i menjant amb racionament i quasi sense llum, amb 2 collons Windsor. És que com pot ser? Mireu, jo, ara m'estic prenent un període en quant a anar a manifestacions, però després veu gent que critica tots els que hi van, però en cago en tot i que voleu que us tirin floretes? Que no veieu que tothom està fins al membre viril de la repressió, la falta de llibertats, i la poca llibertat d'expressió? Capollós.